L'empresa de desenvolupament d'energia eòlica marina Blue Float Energy i el grup d'enginyeria i tecnologia Sener han presentat aquesta setmana el projecte d'un parc eòlic marí flotant a entre 10 i 22 quilòmetres mar endins del Golf de Roses. Si el projecte prospera, podria entrar en funcionament d'aquí almenys 5 o 6 anys i evitaria l'emissió de fins a 21 milions de tones de CO2. En una primera fase podria generar uns 500 megawatts, equivalent al 45% de la demanda elèctrica de la demarcació de Girona, podent arribar fins a pràcticament un 90% pels vols dels 1.000 megawatts quan estés a ple rendiment. La iniciativa encara està en una fase inicial i no s'ha començat la tramitació, però s'apunta que el parc podria constar d'entre 35 i 84 aerogeneradors de més de 200 metres d'alçada per sobre el nivell del mar. A la presentació que l'empresa va fer aquesta setmana s'hi va convocar ajuntaments, Consell Comarcal, pescadors i entitats ecologistes. Per part de l'Ajuntament de l'Escala no va poder assistir-hi ningú, però s'ha demanat una reunió perquè l'empresa expliqui el projecte a l'Escala. De moment, l'alcalde veu positiu l'enfocament que l'empresa promotora ha fet, tot començant per explicar el projecte al territori. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. D'entrada, l'enfoc és correcte, en el sentit aquest que primer parla amb el territori, em consta que també hi havia entitats com l'IADEN, per tant, diferents sensibilitats que estudiaran aquesta proposta i veurem. D'entrada també m'ha semblat que no hi ha hagut un rebuig molt exagerat, per tant, amb una certa sorpresa s'ha assumit i s'està païnt, per tant, d'entrada això no crec que sigui del tot dolent. Amb tot, Puga lamenta el desgavell que considera que hi ha a nivell de planificació d'aquest tipus d'infraestructures al territori. Hi ha un cert desgavell que posem de manifest al Consell Comarcal i que reclamem a la Generalitat que estableixi, que planifiqui, igual que ha planificat amb els sòls no sostenibles, amb el Pla Director del Sistema Costaner, amb tota la planificació territorial supramunicipal, que també estableixi zones prioritàries, que reguli aquesta qüestió, perquè les energies renovables òbviament són el futur. En el període dels propers 10-15 anys han d'acabar subministrant pràcticament el 100% de l'energia que consumim, per tant això és inqüestionable, però s'ha de fer amb ordre. I ara un parc aquàtic al mar d'aquesta envergadura i a la vegada anar trinxant el territori en petites instal·lacions, la sensació és que això no s'ha planificat, més que una sensació és una certesa. Per tant, demanem que això es reguli i que no passin la responsabilitat únicament als ajuntaments. En una línia semblant s'ha posicionat la IAEDEN. De partida, el parc eòlic de Blue Float Energy no casa amb el model descentralitzat que defensa l'entitat ecologista. Però si s'assegurés que l'energia que es produeixi en el nou parc ha de servir per satisfer el territori gironí i no pas per exportar a l'exterior, i si s'assegurés que és l'únic que es fa a la demarcació gironina, podrien arribar a acceptar-lo. Raúl Domínguez, portaveu de IAEDEN. Des de IAEDEN considerem que aquest projecte segueix estant fora de les línies del que nosaltres defensem, que és al final una generació descentralitzada i a zones ja antropitzades, és a dir, primer s'hauria d'implantar tota una sèrie de plaques solars, eòlica a polígons industrials, a taulats, a zones al final urbanitzades. De totes maneres, com ens hem d'afrontar a una transició energètica i hi ha estudis que indiquen que no arribarem amb aquest tipus d'implantació a tenir tota l'energia que es necessita, hem d'assumir que un d'aquests parcs s'ha de fer. La qüestió està en que aquest parc d'aquí subministraria la província de Girona amb el 90% de l'energia que necessita i en cas que es fes estaríem a favor de que fos l'únic parc que es fes. Perquè si darrere aquest parc venen la resta de parcs que ja s'estan projectant, ens trobaríem que s'està produint a la província més energia de la que realment es necessita. I això al final implicaria segurament la construcció d'algun tipus de mat per dur tota aquesta energia cap a altres parts de Catalunya, cap a altres parts de l'Estat o inclús cap a França. Els promotors asseguren que la iniciativa està alineada amb els objectius de sostenibilitat energètica de la Generalitat, plasmats a la Llei del Canvi Climàtic de 2017. La llei té com a objectiu que les tecnologies de generació d'electricitat renovable cobreixin el 50% de la demanda elèctrica de Catalunya l'any 2030,
i que s'arribi al 100% l'any 2050. També esperen que generi un nou atractiu turístic a la zona i que representi una oportunitat per impulsar la recerca i la innovació energètica per a les universitats, centres d'investigació i empreses gironines i d'abast nacional. Per això, el parc estarà obert a la participació de persones del territori que vulguin invertir-hi. Blue Float Energy és una empresa dedicada al desenvolupament d'energia eòlica marina. Sener és un grup privat d'enginyeria i tecnologia fundat l'any 1956. Està especialitzat en els sectors de l'energia, infraestructures, aeroespacial i naval. Compta amb una plantilla de més de 2.300 professionals i oficines als 4 continents.